Les ecografies tridimensionals es realitzen a partir de 780 imatges d'ecografia bidimensional, que són tractades amb un programa informàtic per donar-nos una imatge en 3D. El color de les imatges no és real, ja que l'ecografia treballa amb sons. L'ecografia 3D, a més de les seves aplicacions purament clíniques, ens permet veure el fetus amb els seus trets morfològics i les seves faccions en 3 dimensions, que és com el veurem en néixer. L'ecografia 4D, a més, ens permet veure els moviments i les expressions de la cara del nadó estan encara dins de l'úter de la mare. Si voleu conèixer més coses sobre ecografies 3D i 4D, podeu assistir a la conferència que farà el doctor Manuel Samarang el dia 28 a les 10 en el marc del Viladecans 3D Meeting.